Diuen que la majoria dels incendis forestals s'apaguen a l'hivern, ja que és durant aquesta època quan s'ha de netejar la muntanya, mantenir els tallafocs, vigilar les zones forestals o podar i desbrossar de forma selectiva les zones més propenses a la propagació del foc. D'aquestes tasques s'ocupen les brigades forestals de la Diputació de València que treballen a la nostra comarca durant tot l'any. Francisco Vicens és el coordinador de les brigades a la Safor i la Vall d'Albaida. En la província de València ne som 73 brigades. En la Safor tenim tres brigades que estan, la de Barx, Simat i Xeresa. A part tinc dos brigades itinerants de València que venen a la part de Villalonga i Xeraco. En total ara estem treballant 5 brigades en la Safor. El treball comença a les 10 del matí, quan els treballadors de la brigada de Barx ixen des del garatge amb tot l'equip necessari. La primera parada, abans d'anar a la muntanya, és la Font de la Drova, on aprofiten per proveir-se d'aigua i informar a la central del lloc on treballaran avui. Bon dia, Salva. Passarem el dia en el canvi de sucres. De normal nosaltres al Pico, per exemple en aquest cas al Mondúber, al seu vigilant, li diguem on tenim que estar treballant, més que res per tindre-nos localitzats. Per exemple, si ix algo en pla de corral, si tu estàs en Suros, pues pots... La brigada de Barx està allí, pot anar, pot acudir la millor rapidesa possible. Per això, més o menys, tens que passar el parte diari d'on estàs treballant. Nosaltres tenim un coordinador que ens mana els punts, no? Tenim un pla de treball i després, cara al treball, el capatàs és el que organitza els homes. El que té que agarrar la motosserra, màquina de triturar, disco o podar. O sigui, se distribueix d'aquesta manera. Arribats al punt de treball, avui el pla dels Suros de Barx, els brigadistes preparen el material i comença la feina. La seva tasca, més o menys, és comencen a les 10 del matí, acaben a les 6 de l'espràs, si no hi ha ningú incendi, ni ningú que ens requerisquen ningú. I la faena és un desbroce, més o menys el desbroce es farà en camins per poder accedir a un incendi fàcilment, a part de si tenen una colilla o algun menudet que puguem atajar l'incendi des del camí. El desbroce és selectiu, tampoc arrasem, respetem plantes, respetem vegetació. Més que res és un desbroce que puguen, que no es vega un impacte, que n'hi hagi de tot. S'arromanguen els pins per si un incendi pot passar per baix i no arribar a la copa del pi, doncs passa per baix si està net. Si està brut, si les rames de pi arriben fins a baix de terra, l'únic que pot passar és que la llama agarra la fulla i puja dalt. Això intentem evitar-ho. Com? Pues fent el treball i la tasca que estan fent els meus companys. És un fem orgànic, natural, de lo millor que n'hi ha. Si vos heu donat compte, quan es tritura es queda lo mínim i es queden trossets molt xicotets.
Això, en qüestió de poc temps, es fa fem, que diuen, i és molt bo per la terra. Nosaltres intentem no deixar restos i si talem algun pi o alguna cosa, el que és la llenya, la intentem tallar-lo el més curta possible perquè la gent o qui vulgui pugui endur-se-la a sa casa, sempre i quan no deixem res en el monte, no ens agrada deixar res. En cas d'incendis forestals, la brigada es posa sota l'ordre del Centre de Coordinació d'Emergències i els bombers. En qüestió d'incendis, nosaltres estem com a segona intervenció. Segona intervenció vol dir que nosaltres perimetrem l'incendi. Una vegada l'incendi està controlat, nosaltres el que fem és, en aixaes i alicates i algunes vegades en màquines desbrossadores, fem un tallafocs, a part de separem lo verd de lo cremat, perquè no reproduïsca aquest incendi. Aquesta és la nostra tasca habitual. Més o menys ajudem també en qüestió als bombers, tirant mangueres, replegant-les, facilitar tota l'ajuda que puguem dins de les nostres possibilitats. Després de l'extinció d'un incendi, les brigades forestals col·laboren en el remat del perímetre posterior al foc i els retens postincendi. De normal, el Consorci envia primer una dotació de Generalitat, o bé una unitat de vigilància, o bé una brigada de conselleria. Una vegada es mira com funciona, ja les brigades més properes de Diputació es mobilitzen. De normal, quan nosaltres arribem, estan actuant ja Consorci en la seva dotació de bombers o bé l'aviació ja ha arribat i nosaltres ens fiquem baix el mando del Consorci, que hi ha un puesto de màxim, un PMA, que ens dirigeix i ens coordina a totes les brigades. La meva tasca seria de facilitar-los les brigades que necessiten. Per exemple, necessiten 4 o 5 brigades per un incendi que n'hi ha, supongam, en Villalonga. Jo calculo les de més propet i les envie. Una vegada en l'incendi, el que coordinarà serà el puesto de mando avanzado, PMA. Va haver un incendi ahir en la Puigmola, que així me'n recordaré que van treballar moltíssim les brigades de Diputació, van treballar però moltíssim, moltíssim. No n'hi havia, era de nit i l'aviació no és de nit. I aquest incendi el van poder atajar les brigades, lluitant contra l'aire, contra tot el que van poder perquè n'hi havia prou massa forestal. I el l'endemà el meu orgull era que ho havien pogut atajar. Els homes, a muerte, o sea, van poder fer-nos en ell. Això és el meu orgull personal, va ser aquest incendi. El treball de la brigada està condicionat pel tipus d'alerta que determina la Generalitat. L'alerta 1, que és la mínima, és treball normal, un dia normal, que ni fa aire, fa una humitat bona, de normal, i les brigades nostres treballen en alerta 1 i en alerta 2 és perill. Què vol dir això? Que ni és 1, o sigui, ni és 3, que és la màxima, la gent treballa igual, més l'alerta, més el loro, perquè saps que pot haver alguna cosa, però la més perillosa és l'alerta 3. L'alerta 3 està prohibit treballar en el monte. O sigui, les brigades de Diputació l'únic que fan és vigilar, per si n'hi haguera alguna cosa, en seguida agarrar-lo, perquè quan fiquen una alerta 3 de normal és que fa ponent, fa aire, i quan antes puguem agarrar aquest incendi, antes podem extingir-lo, clar. I per això estem nosaltres en alerta 3 sense treballar, per poder actuar lo antes possible. Aquesta brigada compta amb components que porten més de 10 anys de treball, així com noves incorporacions que s'han adaptat bé a l'equip. La gent veterana està des del 97,
treballant així. Fa 11 anys o 12 que estan en la brigada. N'hi ha 3 incorporacions més noves. Però de normal són del 97, com a mínim 10 anys porten aquesta brigada en concret. La brigada es passa tot el dia a la muntanya, per això el companyerisme entre els seus components ha de ser fonamental. Té que ser un companyerisme que es té que notar en la gent. Per què? Perquè no tots ens alcem de la mateixa. Clar, ells treballen els 5 tot el dia, les 8 hores, hi ha algun dia un estarà més nerviós que l'altre, tenim que aguantar molt en les brigades, té que ser un companyerisme. Si no és una pinya, no va bé la brigada. La brigada té que ser tots una pinya. Si tu vens un dia malament, m'aguantaràs, l'altre dia que venga l'altre m'aguantarà també, i així es pot funcionar una brigada molt bé. Treballen 7 persones, 2 persones lliuren al dia. Són rotatives. Per exemple, la mateixa persona lliurarà dilluns i dimarts, a la setmana següent dimarts i dimecres, així, rotatiu. Aquesta brigada, gràcies a Déu, és una brigada que està molt unida, no tenim problemes, pot haver algun xicot de problema perquè és normal, però el que és el dia a dia se passa prou bé perquè les relacions són fluides, són molt bones. La mascota que portem, ja veus, és un ninotet que ens trobarem en el seu moment treballant ahir, i els xicots van dir, bueno, pues això és la mascota de nosaltres i la posem ahí. I des d'entonces ahí està. La brigada forestal és una tasca que realment la gent ho mira de fora com que, oh, en la muntanya, que bonic. No, és dura perquè es té que fer faena. Es té que fer faena i i saps que en els incendis tens que donar-ho tot, igual que treballant, perquè la prevenció ho és tot també. I, igual que tot, totes les faenes tenen el bo i el roïn, està clar. Per mi és una feina molt satisfactòria, m'agrada molt estar treballant així, perquè estàs netejant els montes, que veus que estàs llevant el perill prou en cas d'incendi.